Una merla va seure a l'antena de televisió. Cantava una cançó dolça de jazz. «De qui prens comiat?», vaig preguntar. «Què lamentes?». «Acomiado els que han marxat», digué. «Acomiado el dia, els seus ulls i pestanyes. Ploro una noia que va viure a Tràcia. No l'has poguda pas conèixer. Em dol quan l'intent gebre mata el vímet. Ploro perquè s'escola tot. Canvia i torna, però mai amb la mateixa forma. Alegria i tristesa, orgull i desconsol apenes caben al meu coll estret per la metamorfosi radical que han sofert. Veig avançar el seguici fúnebre, cada vespre igual, al fil de l'horitzó. Allí, tots hi van. Els observo i em prenc comiat. Veig sables, mocadors, barrets, peus nus, tinta, sang i canons. Van lents, es perden en la boira riberenca, a la dreta. Em prenc comiat, com també de tu i la llum. I saludo la nit, ja que la nit serveixo les negres sedes, les negres forces.